Hola, hola, sí, està engegat. Sí, vale. Què haig de fer per engegar-lo? Sí. Bé, ja aneu entrant. Aquí davant hi ha lloc encara. Sisplau. Sisplau, aneu passant que irem per començar. Aquí davant hi ha lloc, vull dir que podeu... No us acomodeu tots a darrere. A veure, sisplau, aneu prenent lloc, que anem a començar. Aneu ocupant els llocs de davant, no feu com els alumnes normalment que es posen enrere. Molt bé, benvinguts. Quin goig... Se sent, sí? Benvinguts, quin goig veure aquesta aula tan plena de companys, amigues i amics. No se sent? No se sent? Hi ha algun... Hola? Ara sí. Deia que quin goig veure aquesta sala tan plena de companys, companyes, amigues i amics. Avui és un dia especial. Avui fem un homenatge, un sentit i emotiu homenatge als professors, professores de la Facultat de Lletres que se jubilen durant aquest curs acadèmic. En rebran el nostre elogi i el nostre reconeixement durant l'acte d'avui. I ja sense més, ja cedeixo la paraula al degà de la Facultat de Lletres que conduirà l'acte. Àngel, sisplau. Doncs bé, bon vespre, i és un goig i un honor poder celebrar aquest acte. Des que vam començar la nova etapa al Deganat teníem molt clar que era un any especial perquè hi havia una sèrie de jubilacions de gent molt significativa
de la facultat i que havien de fer un homenatge, i també tenien clar una altra cosa, que era molt important crear espais de cohesió i aleshores aprofitar aquest acte per fer també un sopar de fi de curs entre tots plegats. Llegiré un petit text d'homenatge que he fet als professors que jubilen en general i sobretot tinguent en compte el lloc d'on venen. És a dir, que tenim avui s'acomiada tota una generació que va ser fonamental per a la creació d'aquesta universitat. Bé, molts de vosaltres vau arribar a aquesta facultat quan la Universitat de Girona era l'estudi general. Vau donar les vostres primeres classes a l'antic edifici del seminari, quan aquest era un veritable laberint. A vegades, fins i tot es feia molt difícil arribar a trobar el camí més pràctic que us permetés orientar-vos per arribar fins als despatxos. Eren uns anys en què en lloc dels PowerPoints es projectaven diapositives a les aules o s'apuntaven resums a les pissarres. En lloc de rebre documentació pràctica a la pàgina web, s'ho repartien a les bústies uns fulls de color groc en tota mena d'informacions pràctiques. Les notes no es penjaven al Moodle, sinó a la porta dels despatxos. En els programes de les vostres signatures que repartiu als alumnes hi havia uns temaris acompanyats d'una extensa bibliografia. Ningú parlava de competències ni d'habilitats d'aprenentatges. Els exàmens es feien al mes de juny i qui suspenia podia tornar-hi al setembre. La vostra recerca es publicava com a llibres o com a articles a tota mena de revistes. Tothom es fiava de la seva qualitat i no calia que fossin indexades ni que estiguessin als millors rànquings de la difusió internacional. Teniu molt clar que tot allò que ensenyàveu a la universitat havia d'arribar també a la ciutat i que la divulgació humanística era una part essencial de la vostra feina. Els temps van canviar i a més també es va transformar la institució universitària. La feina es va burocratitzar. Es va crear un espai de confluència europea que va permetre internacionalitzar millor la nostra recerca i es van establir nous sistemes de control per vetllar per la qualitat i per avaluar-ho tot. La crisi econòmica va escombrar moltes coses. Va dificultar molt més l'accés a la universitat a una part significativa dels estudiants que havien fet tesis sota la vostra direcció. Es va començar a dir que allò que ensenyàveu era poc pràctic i fins i tot la vostra condició funcionarial, entesa com a treballadors de la funció pública, va voler ser posada en qüestió. Els dies han passat, els cursos s'han encadenat, els anys han volat i el temps ha avançat de forma inexorable. Tots plegats ja no som els mateixos de quan varen començar a donar classes a aquesta universitat, però no voldria que es malinterpretessin les meves paraules i que aquest acte d'homenatge fos un comiat melancòlic al voltant d'un temps que ja no tornarà. Ni tampoc m'agradaria que fos el comiat de 9 professors que deixen aquesta universitat quan aquesta es troba en procés permanent de transformació, amb les dificultats que tot això comporta. M'agradaria partir de la certesa que avui la Facultat de Lletres acomiada 9 professors que senten joves i que no fan res més que tancar simbòlicament una etapa. És per aquest motiu que prefereixo enterrar la melancolia d'aquest moment en què els que eren més joves érem uns joves professors que acabàvem d'arribar i que varen començar a forjar uns llaços d'amistat amb vosaltres, els professors que ja hi éreu, els que portàveu uns quants anys de lluita i dels que teníem moltes coses per aprendre. És cert que va haver-hi un dia en què tot va començar, però nego a reconèixer que ha arribat l'hora de deixar moltes coses enrere. El temps ha canviat, però en l'horitzó sempre hi ha d'haver molta esperança. És per aquest motiu que, com a degà, voldria sobretot convertir les meves paraules en un acte de gratitud generacional cap a tots els que ja hi éreu aquí ensenyant i divulgant les lletres quan aquesta universitat i aquesta facultat s'estava construint. Us voldria agrair tot allò que heu transmès a centenars d'alumnes que us han escoltat a les vostres classes, però també vull ressaltar la vostra implicació per donar un ensenyament de qualitat, per gestionar un espai universitari amb eficiència i per aconseguir que el vostre llegat en les tasques de recerca perduri. Heu dedicat una part essencial de la vostra vida a aprendre i a transmetre un pensament crític a estudiants de generacions molt diverses. Tots plegats us ho hem d'agrair. En els propers anys, la Facultat de Lletres continuarà existint. Hi haurà altres professors, s'imposaran altres mètodes de docència, es complicarà la recerca en nous barems d'indexació, s'ensenyaran coses noves i recuperaran coses velles. Es crearan més teories i s'obriran nous debats. Patirem noves crisis, però les superarem. En tot tingueu però la certesa que tots plegats continuarem lluitant per a transmetre el valuós llegat de coneixement interdisciplinari que configura l'herència de les humanitats. Cada cop que continuem ensenyant alguna cosa que hem après d'algú de vosaltres, direm els vostres noms en veu alta perquè es recordin. Vosaltres heu format part d'aquesta facultat i aquesta facultat serà sempre casa vostra. Per acabar, voldria recitar uns versos escrits per un Premi Nobel de Literatura, de la vostra generació, Bob Dylan.
que un bon Déu et protegeixi i s'acompleixi el teu desig. Sàpigues ajudar els altres i deixar-te fer feliç. Que arribis a les estrelles per l'escala que et vas fent. Sigues sempre jove, sigues jove per sempre més. Endavant, Forever Youngs. Bé, tot seguit pregaríem el doctor Josep Maria Nadal, que farà la lliçó de l'acte d'homenatge als professors. Pep. Excel·lentíssim rector, excel·lentíssim degà, deixeu-me dirigir directament, sense cap altra pèrdua de temps, als professors que es pensen que ara tornaran a casa, però s'equivoquen. Parlar davant vosaltres avui no m'és gens fàcil. Vaig tenir la sort de començar a fer classe al Col·legi Universitari i a la Universitat Autònoma l'any 1971. Fa 47 anys, gairebé mig segle. I tinc la impressió que a molts de vosaltres sempre us hi he vist. Els primers anys als passadissos de la Casa de Cultura, després al Seminari Menor i des de fa una mica més de 25 anys a Sant Domènec. Són molts anys de coneixement i em fa por no trobar el to. És massa fàcil caure en el sentimentalisme i per no fer-ho també és massa fàcil amagar les emocions que sentim molts dels que ara som aquí. No m'agradaria cap de les dues coses i no sé pas si me'n sortiré. En tot cas, com va dir Cavafis, intentaré que una emoció escollida em toqui l'esperit i el cos alhora. Senyals del cos que ens obren i ensenyen la part més fonda de la ment. De vegades em faig preguntes que no sé com respondre. Totes dues coses, que siguin precisament aquestes preguntes les que em faig i no unes altres, i que em costi tant de respondre-les, deuen ser conseqüència de l'edat. Què hi farem? De mica en mica perdem la por i massa atrevits gosem fer-nos preguntes que mai no hauríem imaginat. I també de mica en mica ens costa més trobar-hi la resposta. Una de les preguntes que em faig és aquesta. Què és el que fa que els homes siguem com som? No em pregunto pas per què som diferents dels altres animals, ni perquè som fins i tot diferents de les plantes, ni encara menys perquè som millors. Només per què som com som? Alguna vegada em responc que som com som perquè parlem. Els altres animals, i ara diuen que també les plantes, es comuniquen. I és veritat. Per això responen quan entren en contacte amb l'entorn. Es comuniquen, sí, però no parlen. I alguna vegada em responc que som com som perquè cuinem. Ja sé que hi ha algun ocellot, per exemple l'aligot de Swainsoni, que segueix els focs de les muntanyes per menjar-se els animals que s'hi rosteixen. Aquests ocellots mengen cuit, és veritat, però no cuinen. Perquè cuinar de veritat vol dir preparar un àpat, és a dir, pensar què menjarem i com i amb qui ho menjarem. I això no ho fa cap altra espècie. Fixem-nos-hi bé, parlar i cuinar. Dues activitats exclusives que ens permeten estalviar temps i dedicar-lo, mentre parlem i mengem, a crear un grup solidari. Els homes no necessitem un intestí gaire llarg perquè la primera digestió, aquella que fan els animals quan remuguen, ja ens la fa el foc. I així, l'energia que estalviem perquè no hem d'alimentar uns teixits intestinals que gasten molt, els homes podem dedicar-la a alimentar el cervell, que encara gasta més. El verb ruminare és el pare del nostre remugar.
que d'una banda fa referència a allò que molts animals fan perdent-hi molt de temps per treure tota l'energia del menjar. És l'intestí controlat pel cervell reptilià, allò que els encamina. Però el mateix verb ruminare també és el pare del nostre rumiar, que és el que ens fa ser enraonats, és a dir, savis, i enraonadors, és a dir, xerraires. Parlar i cuinar, ja ho veieu, ens fan ser el que som. Insistim en aquestes dues característiques dels homes. La primera, els homes és veritat que parlem, però pràcticament només parlem del passat o del futur. Les converses sobre el present només solen servir per constatar fets que ahir o demà diríem igual que avui. Avui fa sol, ara fa fred, aquí hi ha molta gent. O són expressions emocionals com si fossin exclamacions. Quina fred que fa, quina ràbia. O són pura xafarderia que, com és ben sabut, és una activitat fonamental en la formació i cohesió dels grups. És la manera que tenim els homes d'exposar-nos. Mentre ho fem, critiquem els altres i de vegades ens en riem. Fem aliances, establim jerarquies, models. Però parlar en plenitud, implica fer referència sobretot al passat, per això som homo narrans, o al futur, a totes aquelles coses que desitgem, somiem, preveiem, temem i tantes coses més. Per això el llenguatge de la nostra espècie es caracteritza fonamentalment per haver-se alliberat de l'ara i de l'aquí i així facilitar viatges cap al passat o cap al futur. Amb la parla, ja ho veieu, anem a parar a la memòria i a l'anticipació. La segona característica dels homes. Els homes, també és veritat, preparem àpats. I quan ho fem, recordem aquelles coses que abans ja hem menjat i sobretot si ens han agradat o no. I a més, obsessivament, pensem en la gent que després seurà a taula amb nosaltres. Cuinar, des d'aquesta perspectiva, és recordar uns sabors ja coneguts i, fent servir la imaginació, assaborir-los per avançat, imaginant quina serà la cara dels convidats. Per això, als fogons, qui cuina, ho sabem molt bé, necessita que sempre hi hagi a prop un bon vas de vi o, encara millor, un bon negroni. I quan anem a menjar el que abans hem cuinat, és a dir, quan fem l'àpat, primer ens entaulem i després comentem coses d'ahir o coses de demà, aquelles que conformen les nostres angoixes, és a dir, parlem d'aquelles coses que hem viscut i així les revivim o d'aquelles coses que previvim intensament quan encara no han passat. És cert, coses d'un passat recordat o d'un futur pressentit. Ja ho veieu, amb el menjar ara també retornem a la memòria i a l'anticipació. Memòria i anticipació són dues característiques plenament humanes. Per això, quan em pregunto què és el que fa que els homes siguem com som, sempre em responc que tenir la capacitat de viure plenament en un segon univers. Tenir, en definitiva, imaginació per viure en el passat i en el futur, lluny de l'ara i de l'aquí. La segona pregunta que em faig, també molt sovint, és aquesta. Què n'hem de fer dels records i com ens poden ajudar a anticipar-nos a les coses? Era l'any 1982, ho recordo molt bé. En Josep Fontana era degà de la Facultat de Lletres de la Universitat Autònoma i jo era un vicedegà del seu equip. Un vespre tornàvem junts a Barcelona i en un semàfor de la Diagonal em va regalar un llibre. Era From Memory to Write and Record, de Michael Clancy. Quan me'l donava em va dir: t'anirà bé per fer història de la llengua. Érem amics, però érem de diferents departaments. I un filòleg havia d'escoltar un historiador? Confesso que tot el que he fet després ha estat, en bona part, una conseqüència d'aquell regal. Un filòleg havia d'escoltar un historiador. Per això, el 1992, li vaig demanar a l'amic Fontana que fes el discurs de l'acte d'inauguració de la universitat. I també, per això, quan preparava aquestes reflexions d'avui, m'he rellegit l'última versió de l'ofici d'historiador. Vaig pensar
que havent de parlar davant de tants amics, molts dels quals sou historiadors, en aquest llibre podria trobar un fil que m'ajudés a anar on jo volia, perquè d'entrada no sabia pas com fer-m'ho. M'ha costat molt, ho confesso, expressar què penso i sento i dir-vos-ho, a més, d'acord. Una primera cosa. Fontana ens explica que el que havia de representar per a mi aquest ofici, el d'historiador, ho vaig aprendre de mestres i amics, més al marge de la universitat que a dins seu, i tenia menys a veure amb l'engrescament intel·lectual que amb la consciència de la utilitat social de la feina. Fontana ens situa en un escenari fonamental i irrenunciable de la vida universitària, la vida compartida fora de l'aula. Suposo que molts de vosaltres recordeu que quan aquesta facultat encara no era ni un obscur objecte del desig, algun dissabte, en Narcís Soler o en Josep Nolla se'ns enduien a les coves de Serinyà o a la ciutat d'Empúries. Els professors i el pas érem una colla d'amics que junts apreníem coses que ja sabíem que probablement no ens havien de servir d'una manera immediata. Però ens ho passàvem bé i junts, amicalment, podíem començar a somiar. Amb alguns de vosaltres de vegades hem recordat aquella època, però la memòria no és només un magatzem d'imatges del passat, també és, i això és fonamental, un instrument per reinterpretar-les. En els records, el passat se'ns fa present i així ens predisposa a afrontar d'una manera i no d'una altra el futur. Ens ajuda a veure-les venir i actuar convenientment. Si he volgut recordar aquell temps de vida amical, ha estat precisament per trobar-hi un valor renovat del qual aleshores segurament no érem plenament conscients. Crec que encara som a temps, basant-nos en aquelles experiències passades, de refer el que hauria de ser una bona universitat, o com a mínim una bona facultat de lletres. Hauria de ser una comunitat per a un intercanvi de pensament que ens ajudi, primer, a mirar les coses i després a remirar-les, però ara amb els ulls i la saviesa dels altres. Una comunitat d'amics que junts es fan savis. Però el sistema universitari que ens ha tocat de viure aquests darrers anys no ens hi ajuda. Ens ha dut a deixar-nos posar uns bons aclocalls per veure les coses amb mirada de cavall. Forçats a fixar-nos només en un únic punt, ni més ni menys el punt que hi ha davant, ens roben el paisatge complet. En un cantó, més verds que mai aquesta primavera tan plujosa, uns arbres que no veiem. I a l'altre cantó, el mar, tranquil i amable, que tampoc no veiem. I així, tancats en nosaltres mateixos, ens fem servents només de qui abans ens ha posat les brides i després tiba les regnes. Avui moltes vegades ens diem a cau d'orella que això no ens agrada, que no és la universitat que volíem, i és veritat. Però fa temps tots teníem clar que un professor universitari s'havia de caracteritzar, com diu Fontana, per la seva independència i sobretot per la seva incapacitat biològica per l'acomodament. I avui no estic segur que tots ho tinguem tan clar. No sé si alguna vegada us ho pregunteu. Jo sí. Tant hem canviat? Si m'ho pregunto, i ara us ho pregunto a tots, és perquè estic convençut que per fer de mestre s'ha de tenir un cor aventurer, que cal atrevir-se a fer allò que creiem que s'ha de fer, i si cal, no obeir. Pensant que ja sou lliures, vosaltres que ja sou lliures, i que nosaltres també volem ser-ho, m'agradaria creure que encara podrem fer un viatge ple d'aventures i fer una feina que no podem defugir, ajudar la universitat a trobar el camí correcte. Una tercera pregunta. Per què els humans som l'única espècie de primats que té una vellesa llarga? No us hem plantejat mai per què l'home és l'únic primat que no mor quan deixa de produir però encara gasta? És a dir, quan el saldo entre producció i despesa és negatiu? Aquest fet podria semblar una excepció a la lògica de la selecció natural, però la gent gran transmet la cultura acumulada i facilita que els que venen al darrere
no hagin de començar cada vegada des de zero. Les generacions joves poden fer coses noves perquè les generacions velles ja n'han fet d'altres. Parlar i pensar van altra vegada de bracet. Fixeu-vos-hi bé. El mot llatí infans, que és d'on ve el nostre infant, vol dir el que és incapaç de parlar. Com que una llengua és una xarxa conceptual que permet accedir a molts coneixements sense gaire esforç, educar un infant, fer-lo una mica savi, es concentra fonamentalment en la transmissió de la llengua, que és una manera de facilitar que el nen comenci a enraonar i, per tant, es faci enraonat. Qui enraona és enraonat. Són dues coses que van absolutament juntes. La universitat no pot no aprofitar l'experiència i el saber dels professors que deixen de fer classe d'una manera ordinària, sobretot perquè només ells ja no han d'anar amb aclocalls. Ara ningú no pot tapar-los la mirada lateral per fer-los anar rectes i així es fan més lliures per imaginar cap on hauria d'anar la universitat i també per fer-hi coses sense pors i sense complexos. Fem una broma. Aquests professors podeu rumiar sense haver de remugar permanentment com fem els que encara tenim una mirada de cavall. En aquesta situació, cadascú de vosaltres ja sap que és menys que la facultat i la seva gent i que la facultat i la seva gent és menys que la universitat i la seva gent i que la universitat i la seva gent és menys que el país i la seva gent. Sap que sou i som la part d'un tot i també sap que és des del que cadascú de vosaltres és, com a professor que ja no farà classes o que sí que en farà, que podeu fer coses per a tots. Amb un cor aventurer podeu fer coses extraordinàries per a tots i aquest és encara el vostre privilegi. Diuen que ara tornareu a casa i també diuen que d'altres professors, jo mateix, hi tornarem ben aviat, d'aquí a pocs mesos. Però tornar a casa, què vol dir? Ulisses, després d'un llarg viatge, va tornar a Ítaca, a casa. A l'Odissea, Homer va explicar el viatge del retorn. Però no us heu preguntat mai de quina manera es va sentir Ulisses, el gran Ulisses, quan va arribar a Ítaca, quan va ser a casa? Homer no ens ho va voler dir, però l'any 1894 el poeta Cavafis, un grec de l'Alexandria egípcia, va escriure un poema que no va publicar i que es titulava Segona Odissea. Ara ja el podem llegir a 54 esborranys inacabats en una edició catalana. Diu això: Odissea segona i gran, més gran tal vegada que la primera, però ai, sense Homer, sense hexàmetres. Era petit el seu casal patern, era petita la seva ciutat natal i tota la seva Ítaca era petita. L'amor de Telèmac, la fidelitat de Penèlope, la bellesa del pare, els seus antics amics, l'estimació del poble abnegat, el feliç repòs a casa, entraren com raigs de joia en el cor del navegant. Però com raigs van apagar-se. La set de mar es desvetllà dins seu. Odiava l'aire de la terra. De nit torbaven el seu somni els fantasmes d'Hespèria. S'empara d'ell la nostàlgia dels viatges i de les arribades, matinals a ports on amb quina joia entres per primer cop. L'amor de Telèmac, la fidelitat de Penèlope, la bellesa del pare, els seus antics amics, l'estimació del poble abnegat, la pau i el repòs a casa, tot ho va avorrir i va marxar. A mesura que les ribes d'Ítaca s'esvaïen gradualment davant seu i navegava a tota vela cap a ponent, cap als Ibers, cap a les columnes d'Heracles, ben lluny del mar Egeu, s'adonava que tornava a viure, que es treia del damunt els lligams de les coses conegudes i familiars, i el seu cor, aventurer, gaudia fredament, buit d'amor. Tornar a casa o marxar món enllà. Aquest sembla el dilema d'Ulisses i també, moltes vegades, el nostre dilema. La grandària de les coses, la inseguretat, l'anonimat, l'imprevist, allò que no coneixem, ens fa enyorar la protecció de casa.
però la petitesa, la rutina, el lligam excessiu de les coses conegudes i familiars ens fan enyorar el món obert i l'aventura, el viatge. Per això que Bafis, 17 anys més tard d'aquesta segona odissea, exactament l'any 1911, va escriure Ítaca, que és el poema conegut. Has de pregar, és un tros només, has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades d'estiu, que amb quina delectança, amb quina joia, entraràs en un port que els teus ulls ignoraven. Que et puguis aturar en mercats fenicis i comprar-hi les bones coses que s'hi exhibeixen, corals i nacres, ambres i venussos i delicats perfums de tota mena, tanta abundor com puguis de perfums delicats, que vagis a ciutats d'Egipte, a moltes per aprendre i aprendre dels que saben. Sempre tingues al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que duri molts anys i que ja siguis vell quan fondegis a l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que t'hagi de dar riquesa Ítaca. Ítaca t'ha donat el vell viatge. Sense ella no hauries pas sortit cap a fer-lo. Res més no té que et pugui ja donar. I si la trobes pobra, no és que Ítaca t'hagi enganyat. Savi com bé t'has fet, amb tanta experiència, ja hauràs pogut comprendre què volen dir les Ítaques. És un poema meravellós que ens explica que l'important és l'utopia, ni tornar a casa ni marxar de casa, l'utopia. Estimats amics, deixeu-me acabar. Savis com us heu fet, amb tanta experiència, segur que heu pogut comprendre què volen dir les Ítaques. La nostra Ítaca compartida, ha de ser, altra vegada, una universitat amb les finestres obertes de bat a bat, no pas com ara, perquè hi arribi bé la celebró del viatge. I també ha de ser una universitat amical, tampoc no pas com ara, on sigui possible ser feliços cercant tots junts la saviesa. Us esperem el curs que ve per tornar a somiar-hi. Aquest obscur objecte del desig, altra vegada, farà que ens retrobem per construir la nostra Ítaca. Amics, us estimem. Desitgem que sigueu feliços. Us agraïm tanta feina i tanta il·lusió i us demanem que des d'ara recordeu que aquí encara us necessitem per aixecar la torre. En nom de tots, gràcies per tantes coses i fins aviat. Una abraçada. Moltíssimes gràcies, Pep, per aquest gran text que s'ha escrit i per tot l'esforç que has fet per poder-lo fer i per les seves paraules tan sentides. Bé, tot seguit donarem un obsequi d'homenatge a cada una de les persones que jubilen. Jo els aniré anomenant un per un, explicaré 4 coses de qui és qui. Suposo que tothom els coneixeu, però bueno, doncs forma part del protocol i també com a mostra d'agraïment. Ho farem en ordre alfabètic. Començarem per Ramon Alcoberro Pericay. Sí, un moment que... Sí.
Ramon Alcoberro és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, a la secció de Filosofia de la Universitat de Barcelona. Des de fa molt d'anys ha sigut professor associat d'Ètica a la Universitat de Girona, des del curs 96-97 fins a l'actualitat. Ramon Alcoberro per aquesta facultat és l'home dels divendres, és a dir, cada divendres allò al matí, durant tot el dia heu trobat sempre i esperem trobar-lo altres vegades a Ramon Alcoberro. Té un llarg currículum, entre ell estic doctor en Filosofia a la Universitat de Barcelona el 2001, coordinador de la secció de Filosofia i membre de la Junta Directiva de l'Ateneu Barcelonès l'any 2007 i també entre el seu currículum que ens ha arribat també figura el fet d'haver sigut antic pres polític antifranquista l'any 1975. Ramon, moltes gràcies. No sé si toca ensenyar-ho, però així la gent no... Bé, perdoneu, moltes gràcies a tothom. Durant 22 anys he estat molt feliç en aquesta casa. Simplement voldria dir que durant 22 anys ha passat molta gent per les meves aules, però que el que de veritat m'agradaria és pensar que jo he passat una mica per les seves vides. Moltes gràcies a tothom. En aquests moments no puc dir altra cosa que a Girona he estat absolutament feliç, que m'heu ensenyat moltes coses i que de tot el que pugui passar en el futur ja sabeu on estic. A reveure. Bé, Joan Lluís Alegret Tejero, a l'octubre de... Bueno, sí. A l'octubre del 1988 va començar a donar classes a la Universitat Autònoma de Barcelona, fent d'investigador a l'Institut de Ciències de l'Educació en l'àmbit de l'antropologia de l'educació, i l'any 1991 va deixar el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona i es traslladà a Girona, incorporant-se 2 anys després a la recent creada Universitat de Girona, on ha seguit impartint classes, fent treball de camp a Palamós sobre temes relacionats amb la pesca marítima. A la Universitat de Girona va ser delegat del rector per Afers de Cooperació per al Desenvolupament i coordinador del Màster d'Estudis Euroàrabs. Des de l'any 1994 és director del grup d'Estudis Socials de la Pesca Marítima de l'UDG i des de l'any 2002 fundador i director de la Càtedra d'Estudis Marítims de l'UDG Palamós. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom, gràcies per haver vingut. Em trobo molt content de poder rebre aquest reconeixement, però que jo el retorno posant-me a disposició de la universitat per tot el que calgui i pensin en què puc ajudar. I continuaré molt satisfet de continuar servint a aquesta universitat a la que vaig arribar i vaig veure néixer, i un reconeixement especial que ho fem començar plegats, des de l'Autònoma ja. Moltes gràcies. Bé, Joan Manel del Pozo és doctor en Filosofia per la Universitat de Barcelona, professor titular de Filosofia a la Universitat de Girona, ha sigut vicerrector de Recerca i Transferència del Coneixement de la Universitat de Girona, coordinador de l'Estudi de Filosofia entre l'any 1996-2000, membre de l'Observatori d'Ètica Aplicada a l'Intervenció Social del campus Arnau d'Escala des de l'any 2004 i síndic, actualment és síndic de la Universitat de Girona a proposta del rector. També té una llarga carrera política, ha sigut diputat al Congrés dels Diputats entre l'any 1982 i l'any 1996, diputat al Parlament de Catalunya entre el 2006 i el 2008 i conseller d'Educació de la Generalitat entre els mesos de maig i novembre de l'any 2006. Gràcies.
Moltes gràcies, rector, degà, col·legues, amigues i amics. Sobretot moltes gràcies, no vull descuidar-me de dir-ho perquè ara voldria dir unes paraules entremig de les gràcies primeres i les gràcies finals. Les paraules són per recordar, tot agraint a més les molt ben cuinades paraules d'en Pep Nadal, moltíssimes gràcies, per recordar que a més d'aquest Premi Nobel de la nostra generació, que ha estat bé de portar a col·lació, aquesta generació nostra, que és la del maig del 68, jo no era a París, jo estava entre Ripoll i Barcelona, poca alegria. Però sí que teníem alguns tòtems, des del cine d'art i assaig amb pel·lícules incomprensibles d'Ingmar Bergman, fins a lectures dificilíssimes, per exemple, el senyor Wilhelm Reich. Aquest senyor, que era psicòleg i filòsof i que ens feia rumiar molt, una vegada li vaig llegir una expressió simple que, en certa manera, va il·luminar la meva manera de fer. Li preguntaven en una entrevista, no era un dels seus llibres incomprensibles, quins eren els pilars de la vida. I va contestar, només són 3. Amor, coneixement, treball. Ostres, sabeu què us dic? Que he tingut la sort de poder fer una mica els pilars de la meva vida amb tots vosaltres, treballant el coneixement i en un clima d'estimació. Què més vull? I sou vosaltres els que m'heu estimat, a vosaltres jo us he estimat i us estimo, en Pep ho ha dit en nom de tots, que ens estimeu, sapigueu que en aquest clima d'estimació treballar pel coneixement és realment la font de la màxima felicitat. Moltes gràcies per haver-m'hi ajudat. Àngel Duarte Montserrat és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Girona i membre del grup de recerca Història, Memòria i Identitats. Des de l'any 1986 és doctor en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona. Es va doctorar amb la tesis El republicanisme català a final del segle XIX i la seva recerca s'ha centrat prioritàriament en l'anàlisi del republicanisme, el federalisme, les emigracions i exilis a Catalunya i Espanya entre els segles XIX i XX. Entre els anys 1994 i 1996 va ser vicerector d'Infraestructura Docent. Àngel. Parlar després del doctor Del Pozo és un compromís. Cuino molt malament, enraono una mica millor i tinc un cor aventurer gràcies, entre d'altres coses, al fet que en un moment determinat em vau fer confiança i em vau incorporar el que ha estat la meva llar en el sentit professional i en el sentit personal i més íntim durant molts anys. Res com tots els presents donar compte de l'agraïment i del compromís en el manteniment dels vincles amb una facultat, excel·lentíssim rector, que té en el seu interior la llavor de la possibilitat de l'utopia. I doncs des d'aquesta posició estic convençut que atendreu aquesta circumstància i la incorporareu a la vostra gestió a fi de la facultat i del conjunt de la Universitat de Girona. Moltes gràcies. Montserrat Escartín Gual va ser llicenciada en Filologia Romànica i Hispànica per la Universitat Central de Barcelona. L'any 1991 va guanyar l'oposició de catedràtica d'Escola Universitària en Destí a la Universitat de Girona. En paral·lel està
professora convidada de diverses universitats estrangeres, ha sigut patrona de la Fundació Literària de Víctor Mora en seu a l'Escala des de l'any 2005, va també fundar l'Associació de Professors Universitaris i Investigadors de tot l'Estat amb seu a l'Institut de Filosofia del C6 a Madrid, en nom Ayuda, i després va ser-ne presidenta durant molts anys, actualment és la vicepresidenta. També ha treballat en el carrer de la creació literària i ha atorgat diversos premis en la modalitat de narrativa breu en català, entre ells el primer premi de l'Ateneu de Barcelona, el primer premi Marçal Santís, i en aquest gènere del conte té uns 10 llibres publicats. Moltes gràcies. Bé, només donar les gràcies als organitzadors, també als companys de departament que m'han volgut venir a acomiadar, als professors de la casa, des del rector fins als meus estimats conserges, que m'han fet la vida molt feliç durant aquests 32 anys que he estat aquí parlant de literatura, la meva gran passió. I per això, a l'hora d'acomiadar-me, voldria recordar les paraules d'un gran poeta i també professor universitari que, parlant del nostre ofici, deia: parlem de literatura i a sobre ens paguen. Doncs això, jo em sento amb aquesta sort. Fa pocs anys vaig ser convidada a un institut de Palafolls a fer una conferència i em vaig trobar en el departament a 5 exalumnes meus. I vaig pensar, ho hem fet bé. No només perquè tenien una plaça guanyada, sinó perquè em deien que aquella passió que havien vist a les meves classes, ells també ara la podien experimentar. I jo també crec, com deien els meus companys, que la universitat ha de ser quelcom més que un passadís per fer arribar a un títol i després una feina. Ha de ser aquesta etapa fantàstica entre l'adolescència i la maduresa on els nois aprenen els valors que després els faran dignes. Companyonia, esforç, rigor. A la mesura que he pogut jo he intentat fer-ho. Per tant, gràcies a vosaltres, a tots, per ser aquí i a la universitat per haver-me permès contribuir-hi d'aquesta manera. Moltes gràcies. Ana Maria Garcia i Rovira. Ana Maria Garcia. És catedràtica d'Història Contemporània i investigadora principal del grup de recerca Memòria i Història d'Entitats de la Universitat de Girona. És doctora en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i Premi Extraordinari de Doctorat. Va arribar a aquesta universitat, probablement dels que va arribar abans, l'any 1972, vinguent de Sabadell, i quan érem al col·legi universitari, que depenien de l'Autònoma. Posteriorment va ser degana d'aquesta facultat entre l'any 1992 i 1996 i també va ser directora del Departament d'Història i Història de l'Art en una primera etapa i ho ha tornat a ser-ho ara, cosa que també l'honora. És a dir que l'Anna Maria Garcia ha sigut part essencial de la vida d'aquesta facultat. Moltes gràcies. Uau! No m'ho pensava. No pensava que em posaria així tan nerviosa. Bé, jo soc historiadora, com el meu mestre, Josep Fontana, però miro molt poc cap al passat. No sé per què, però no tinc tendència a mirar cap al passat. Però ara m'hi han obligat. Els anys m'hi han obligat. I miro cap al passat i penso, quina sort has tingut, noia. Quina sort tan gran. Quan que has pogut aprendre? Aquí hi ha aquests alumnes i ells no saben el que m'han ensenyat. Quina fortuna, que afortunada que has arribat a estar a la vida. En Pep Nadal fa molts anys, tampoc ho sabeu això, deia que ell somiava i realitzava allò que somiava. I un bon dia va somiar fer una universitat que em va dir la de la felicitat. Per mi ho ha estat, Pep. Per mi ha estat la Universitat de la Felicitat, magnífic rector. Espero que
que aconseguim que sigui la Universitat de la Felicitat en la mesura del possible. No us penseu que sigui una somiatuites, perquè no ho soc pas, però l'Àngel Duerte ha dit el lloc de l'utopia, doncs això, una mica. El lloc de l'utopia, de la imaginació, de la creació, de la desobediència, de totes aquestes coses que ens agraden, i el lloc de l'amistat. Jo us miro i penso, uau, quants amics. Per mi som una comunitat. La Universitat de la Felicitat era una comunitat. Jo no distingeixo entre professors, estudiants, personal de secretaria, de conselleria, de biblioteques. Entre tots ho fem. Entre tots hem aixecat aquesta casa i continuarà així entre tots. I penso quan que els hi dec. De manera que moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Bé, Joaquim Nadal Ferreres és doctor en Història per la Universitat de Barcelona. Va començar la seva tasca docent com a professor a la Universitat de Liverpool entre l'any 70 i 72, després professor d'Història de Catalunya a la Universitat Autònoma de Barcelona entre el 72 i el 83, que anava alternant amb la docència aquí en el llavors Col·legi Universitari, del qual en va ser director del Col·legi Universitari de Girona entre els anys 78 i 79. Posteriorment, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona a partir de l'any 87 i de la Universitat de Girona des de l'any 1992. Joaquim Nadal se'l coneix també per la seva àmplia trajectòria política, alcalde de Girona entre els anys 1979 fins al 2002, diputat al Parlament de Catalunya des de la segona fins a la novena legislatura, és a dir, entre l'any 1984 i el 2012, i ha estat també conseller de Política Territorial i Obres Públiques entre l'any 2003 i l'any 2010 i conseller de Presidència el 2006 i portaveu del Govern entre l'any 2003 i el 2006. Moltes gràcies. Bé, gràcies, doncs, també, com tothom. I hi havia uns quants incrèduls que deien en Quim no tornarà mai, perquè no sabrà tornar. I jo creia que no sabia si sabria tornar. Però quan vaig tornar m'hi vau ajudar tots i m'hi vau ajudar molt, i la meva felicitat ha sigut més curta perquè el temps d'integració a la universitat ha sigut molt més limitat, per exemple, que el de l'Anna Maria, però el temps que he estat i he sigut feliç, m'ha agradat, estic content, he fet feina i finalment jo crec que ara que arriba aquest moment una mica singular farem cas d'en Pep, farem cas de Cavafis, farem cas de Riba, farem cas d'Homer i jo em penso que el que vull és no arribar mai a Ítaca. Entre altres coses perquè, portats per la bogeria de l'Eudald Solà, una vegada hi vam anar. I quan arribes a Ítaca t'adones que no hi ha res. Moltes gràcies.
Bé, entre les persones que es jubilen hi ha una absència que és la d'Assumpta Roig i Torrentó, que ella s'ha excusat aquest matí que no podia ser entre nosaltres. En tot cas, llegiré el seu currículum. Assumpta Roig és llicenciada en grau per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1983, doctora en Filosofia i Lletres a l'àmbit de l'art per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1990, professora d'Història de l'Art de la Universitat de Girona des de l'any 1986 fins al curs passat, i ha sigut coordinadora de l'estudi de màster en gestió del patrimoni cultural en l'àmbit local des de l'any 2012. En tot cas, recollirà l'obsequi la coordinadora del grau d'Història de l'Art, Carme Pardo. Bé, només dir les gràcies de part de l'Assumpta a tots vosaltres, que realment fa goig veure-ho des d'aquí. Moltes gràcies. Bé, i ja per acabar, Narcís Soler Masferrer. Narcís Soler, l'any 1976 va iniciar la seva activitat com a docent a la universitat, al llavors Col·legi Universitari de Girona, tasca que va compartir amb altres homenatjats avui. L'any 1992 va abandonar la direcció del Museu d'Art, en el qual va ser director entre l'any 1975 fins l'any 1990, per incorporar-se a la que en aquell moment estava naixent a la Universitat de Girona, des d'on ha continuat impulsant els projectes científics relatius a la prehistòria de Catalunya. Ha contribuït a obrir una fecunda línia d'investigació arqueològica i cooperació amb el Sàhara Occidental. En raó d'aquesta fecunda activitat acadèmica, l'any 1996 fou nomenat membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans i l'any 2003 obtingué el grau de catedràtic de prehistòria. També ha sigut vicedegà de la Facultat de Lletres. Bé, jo també només vull agrair a tots els que heu vingut aquí. Feia temps que en aquesta facultat no es veia un acte tan lúdic com aquest. Vull agrair també a la facultat i a la universitat per aquests 40 anys que he pogut estar aquí. M'han passat volant. Penso que la nostra feina és la feina més bonica del món. El meu viatge a Ítaca no hi ha hagut ni Esciles, ni Caribdis, ni Medees, ni Sirenes, ni Polifems. Ha estat un viatge molt plaent. I ara ha arribat al final, però com ha dit en Quim Nadal, Ítaca no es veu per enlloc encara. Jo penso tornar, continuar vinguent a la facultat, continuar visitant la biblioteca, veient-vos a tots vosaltres, i espero que aviat el lloc que nosaltres deixem buit l'ocupi un estol de jovent ben trempat i la facultat tiri endavant. Bé, per tancar l'acte cedeixo la paraula a l'il·lustríssim rector de la Universitat de Girona, el doctor Quim Salvi. Gràcies, de veritat, moltes gràcies. M'honora moltíssim poder acompanyar-vos, m'omple el cor, poder compartir aquesta vetllada amb vosaltres. De veritat és que estic molt agraït, de veritat. És un acte molt emotiu. Gràcies i moltes gràcies. Si hi ha una faceta important del càrrec de ser el representant de la Universitat de Girona és potser el de donar les gràcies a les persones, a la comunitat universitària, poder expressar el meu més sentit elogi i reconeixement a totes les professores i professors que han dedicat la seva vida professional a fer gran aquesta institució. Sentiment que no és només d'elogi i d'admiració, sinó que també és de gratitud
i d'admiració. Sentiment segur compartit per molts dels professores i professors que s'han iniciat amb vosaltres, dels quals heu estat mentors, dels quals heu estat tutors, i dels molts estudiants que han passat per les vostres aules i que heu contribuït a que esdevinguin persones crítiques i lliures durant tots aquests anys de servei a la Universitat de Girona. El simple fet de dedicar la vida professional a una institució ja és un acte d'admiració. Però si aquesta vida es dedica en plenitud a l'educació, l'admiració s'engrandeix. Fet que queda més que demostrat per la quantitat de persones, per la quantitat de gent, d'amigues i amics que us acompanyen. Diu Joan Manel del Pozo en el seu Educacionari, un llibre que vaig tenir el plaer de llegir recentment i que m'ha encantat. Diu Joan Manel: educar és oferir models personals dignes d'imitació, perquè és possible educar sense ensenyar amb un grau baix de riquesa pedagògica, però no és possible ensenyar sense educar. La bona educació inclou, per tant, un bon ensenyament. I és que més que professores i professors, el que heu estat és mestres. I el mestre és un terme més profund, més emotiu que el de professor. El mestre és aquell professor que deixa empremta en els seus estudiants. Una altra cita, la d'Andy Rooney. Andy Rooney fou un periodista americà de la CBS, fou corresponsal de guerra, fou una de les primeres persones que va entrar en els camps de concentració a l'acabament de la Segona Guerra Mundial i que va difondre la barbaritat en els mitjans de comunicació. Diu Andy Rooney: la majoria de nosaltres no tenim més de 5 o 6 persones que ens recorden. Els mestres tenen milers de persones que els recorden i que els recordaran durant tota la vida. Sempre és gratificant retrobar-te al cap d'un temps amb un estudiant que se t'acosta, que t'agraeix, que et dona les gràcies, que has contribuït a que aquell estudiant sigui una persona més plena. Segur que us heu trobat en més d'una ocasió. La docència és l'àrea més important d'una societat. Què seríem com a societat sense educació? Sense l'exercici d'ensenyar i l'exercici d'aprendre, sense la relació entre mestre, alumne, professor i estudiant. Seríem una societat que no evoluciona. I malgrat això, en els darrers anys hem viscut una retallada sobtada de les condicions laborals dels professors, un augment de les dedicacions i una congelació de les plantilles i la conseqüent i preocupant manca de relleu generacional. Se'n feien ressò algunes de les persones homenatjades. Però la universitat ha superat la crisi. Sí, jo m'atreveixo a aventurar que estem sortint de la crisi. Enguany, a la Universitat de Girona, hem consolidat 20 agregats interins que passaran en els propers mesos a agregats. Farem entre 6 i 8 promocions a catedràtic i traurem 8 noves places de lector. Hem negociat i aconseguit, i ho explicàvem avui en l'aprovació del pressupost de la Universitat de Girona al Consell de Govern, que tota la docència estigui present en el pla docent. Hem aconseguit un increment de 900 crèdits. I això s'ha fet sense pujar les dedicacions del personal docent i investigador. Doncs de nou, hem negociat i aconseguit un increment de la nostra plantilla de personal i hem recuperat els 1.470 efectius a temps complert, un increment de 24,7 efectius a temps complert. Xifra que havíem tingut com a universitat en els millors moments i que havíem perdut en els darrers anys. I això ens ha de permetre encetar una nova etapa, una etapa en la que ens permeti consolidar les plantilles i endegar la incorporació de talent. L'educació sempre triomfarà i res aconseguirà debilitar la nostra vocació com a mestres de treure el millor dels nostres estudiants.
Vosaltres ja ho heu acomplert. Heu acomplert la vostra missió. Heu donat el millor de vosaltres a la universitat. Però la universitat encara us necessita. Volem aprofitar la vostra experiència i el vostre saber. Per això us demano que continueu vinculats a la universitat, que us feu de l'associació Seguim Fent UDG, que valoreu la possibilitat de ser professor emèrit de la Universitat de Girona. I vull acabar amb 4 fragments de l'estimat i recordat Carles Capdevila en la seva carta d'agraïment als bons mestres artesans. Estimades i estimats mestres, gràcies per la vostra vocació artesana, la de fer les coses ben fetes pel gust de fer-les ben fetes. Gràcies per entendre que la vostra feina no acaba quan ho heu explicat, sinó quan ho han entès. Gràcies per no desanimar-vos per més motius que tingueu, sabent que la vostra missió és massa important per permetre-us el luxe de baixar la guàrdia. En nom de la Universitat de Girona, que sempre us estarà agraïda, que aquesta és sempre casa vostra, moltes gràcies. Ara farem, me diuen, una foto de família i després em sembla que tenim un sopar de celebració al claustre i per tant continuarem gaudint d'aquesta vetllada tan emotiva. Gràcies.